Des d'avui mateix i fins al 15 de maig ja es poden votar aquells projectes admesos als pressupostos participatius de Granollers. Les persones majors de 16 anys i que estiguin empadronades a la ciutat hauran d'escollir els 5 projectes que més els agradin, dels 64 que es proposen. Per votar cal fer-ho a través del web www.granollers.cat/pressupostos-participatius, on cal registrar-se i clicar l'opció Vota. Hi haurà punts de votació a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà i als centres cívics de la ciutat. Les propostes, entre les que s'inclouen fer camins escolars segurs, millorar l'àrea infantil del Parc Firal, renovar i ampliar el nombre de papereres o renovar el pati de l'escola Salvador Llobet, estan organitzades en 4 categories: mobilitat i seguretat vial, zones verdes i de lleure, accessibilitat i millores urbanes i equipaments municipals. Els interessats en participar podran votar fins al 15 de maig.